Hola a tothom, sóc en Xavier Batllès, músic d'ofici i barceloní del barri de Gràcia. Hola, sóc en Xavier Carles, poeta i rapsoda, des del Maresme. I el veí de dalt, a la dreta, és en Quim Oller, flautista, des del Guinardó, Barcelona. Si un día me duermo profundo, no sufras, no es nada. Susúrrame bajo al oído el rasgar de tu espada y alumbra con cisnes dorados mi oculta batalla. Si bajo despacio hacia el cielo, no grites, no es nada. Espérame siempre, espera de noche, espérame al alba, que tengo que hacer muchas cosas en esa bajada. Si luego regreso de pronto, sonríe, no es nada. Habré conquistado más tierras al sueño del alma, y tú serás reina en mi reino de mitos y hazañas. Si un día me fundo en tu vida, no temas, no es nada. Entrando con paso de baile en mi nueva morada, recubre mis hombros cansados con chales de plata. Bé, m'agradaria molt saber encoratjar tothom a connectar-nos amb la quantitat o des de la quantitat de tantes coses bones que poden sorgir també de tot això. Al cap i a la fi, des del meu punt de vista, estem assistint a la caiguda de tot un sistema fonamentat en la violència més deshumanitzada. Molta pau, força i alegria per tothom. Doncs això és un treball col·laboratiu en aquests temps d'afinament que ens ha tocat viure. Com digué en Miquel Martí i Pol, i en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament pugui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Salut i molta força. Va, ja pots.